Bona nit. Psicosi d'atemptats a Barcelona després de la detenció d'un comando islamista. Per sort, el conseller Joan Saura s'ha afanyat a declarar que ho té tot controlat. No, els catalans i les catalanes poden estar tranquils i tranquil·les. És a dir, no hi ha cap motiu per l'alarma. No és cert que Catalunya sigui un niu d'islamistes radicals. Ho sé seguríssim. Mireu, estic en contacte amb en Rubalcaba i no se m'escapa cap detall. Confieu en mi. Estic al peu del canó. Volíem portar el conseller Saura aquí per parlar de l'amenaça islamista, però si Mahoma no va a la muntanya... Ui... El Servei Català de Trànsit s'avorreix molt. Ara proposa reduir l'amplada dels carrils per obligar la gent a reduir la velocitat. Sí, senyor. Al Polo News tenim les imatges dels primers cotxes que arriben a Barcelona per aquests nous carrils. Aquí els teniu, cotxes entrant per la Meridiana, a dues rodes. És l'única manera de no sortir-se del carril. Per si al Servei Català de Trànsit se li acaben les idees, experts en trànsit del Polo News proposen mesures alternatives. A partir d'ara, les vies ràpides tindran un únic carril per als dos sentits de la marxa. Així, els conductors hauran d'anar amb molt de compte. A més, estarà prohibit el consum de gasolina. Els conductors hauran d'empènyer el vehicle, amb la qual cosa el govern aprofitarà per combatre l'obesitat. Finalment, s'obligarà els vehicles a circular cap per avall. Es redueix segur la velocitat, però compte amb els marejos. Totes semblen mesures molt imbècils, amb una diferència. Les nostres són de broma. Tot i que la campanya electoral encara no ha començat, els candidats no paren de fer promeses. I sé de què parlo. Jo també vaig ser una jove promesa. La diferència és que jo sí que em vaig fer una realitat. Sentim Carmen Chacón, una candidata, a qui el missatge li surt molt de dins. El PSC té personalitat pròpia. Les meves propostes no depenen ni de Madrid ni de ningú més. És per això que prometo lluitar per la indústria catalana. Bé, per la indústria de joguines catalana. Indústria de joguines catalanes i llaminadures. D'acord. I per això necessitem ampliar el que serien les zones industrials. I els parcs infantils, esclar, amb gronxadors i un tobogan. D'acord, 2 tobogans. Va, vinga, i si em disculpeu, ara he de marxar. Me'n vaig al cinema a veure American Gangsters. D'acord, anirem a veure Alvin i les ardilles. De veritat, sortiràs més consentit? Perdoneu. No descartem que el nou lema del PSC sigui fetus, no paraules. Dissabte es va celebrar a Barcelona un acte catòlic en favor de la família tradicional. El papa Benet XVI ha decidit donar-hi suport redactant una encíclica sobre el tema. La meva família no és gens tradicional, perquè no he tingut mai àvia. El número 2 del PP, Manuel Pizarro, ha assegurat que pocs han fet més que ell per Catalunya. Companys, hauríem de mirar de ser una mica més imparcials amb els efectes de so. Gràcies. A més, aquestes declaracions no són per riure. Tenim proves que demostren que el que diu Pizarro és cert. Vegem-ne algunes. El seu amor per Catalunya comença l'any 92, quan Manuel Pizarro va voler fer de Kobe als Jocs Olímpics. 2 anys després, al 94, Pizarro va participar en les tasques d'extinció de l'incendi del Liceu, sense gaire èxit, per cert. I finalment, aquí tenim Manuel Pizarro marcant el segon gol a París que va suposar la segona Copa d'Europa per al Barça. Segur que Pizarro ens acaba fotent més d'un gol. Companys, he fet un acudit? Ara sí. Dia de manifestacions a Barcelona. El personal del Museu Egipci
ha sortit al carrer per reclamar millors condicions laborals. Hamunatra askunha, tutmosis venamun wifi, mendelara, raskumahu, hamunatra askunha, tutmosis venamun... Ja veuen que el tema està molt embolicat.